Hola, sóc Lázaro. Vaig néixer en el riu Tormes i per això em dic Lázaro de Tormes. Hola, fill meu, vaig a llevar la roba. Mamà. Lázaro, que Déu et guie. Me'n vaig a missa, ¿vale? Hola, ¿me podría dejar las claves? Claro. Ja fa? Sí, per fi sí. Ja? Sí. No sé el que passa, però noto que em falta vi. No em diràs, tio, que en sóc jo, si no saltes la xarra.